Carles Albert és el propietari i xef del restaurant Melange. Cada dia rep comandes de menús que repartirà a domicili o el client passarà a buscar. Tot plegat mentre les taules de la sala resten buides a l'espera de tornar a ser ocupades. Aquesta és la nova quotidianitat dels bars i restaurants que han tornat a obrir després d'un mes i mig tancats. És una nova situació a la que s'hauran d'adaptar restauradors i clients. Sí que canvia una mica més els horaris de preparació, has d'entrar una mica abans, perquè clar, el fet de tenir-ho que preparar, posar-ho tot en tàpers ben ordenats, amb bosses, amb les adreces, això sí que treu una miqueta més de temps. I clar, doncs, en aquest sentit no tenim aquest horari de servei, sinó aquest horari de servei és horari d'entrega o de recollida en aquest sentit. Home, la veritat és que està tenint més èxit l'entrega a domicili que no pas la recollida, però clar, són els primers dies, ho estem expandint la notícia. Sí que és veritat, potser és més fàcil per gent que viu més a la prop del que és el restaurant, perquè hi ha gent que potser no està més a la zona del centre, sinó que està a les afores i sí que demana que t'ho portin a casa. Però de moment, com acabem d'arrencar avui mateix, hem de mirar mica en mica, però bueno, creiem que serà interessant també en aquest sentit. Podem tenir dues àrees de feina, com la recollida com l'entrega a domicili. Per fer més àgil aquesta petita reconversió del servei, el Gremi d'Hostaleria ha acordat amb l'Ajuntament facilitar l'adjudicació de llicències per entregar menjar a domicili. En un moment normal, aquest tràmit es tindria que fer una ampliació de la llicència, però ara només fent arribar una declaració de responsable a través del link que hem fet arribar a través de les nostres circulars informatives i per a la gent que no siguin o establiments que no siguin associats la poden trobar a la pàgina web de l'Ajuntament. Ara caldrà veure quan es passa la següent fase de desconfinament que permetrà obrir les terrasses. El Melange fins ara no en tenia, però en posarà. Tot sigui per pal·liar la caiguda de la demanda fins que es puguin reobrir les sales, això sí, amb l'aforament reduït a un terç. En aquests moments creiem que és un percentatge insuficient, lògicament, perquè no, al final tens que pagar el mateix, les mateixes despeses fixes, no? Que aquest és un altre tema que també s'hauria de parlar amb el tema de reduccions de lloguers, però en aquest cas esperem que aquest percentatge sigui una mica més alt en aquest sentit perquè bueno, almenys puguis cobrir les despeses i no tenir que tancar en aquest cas, no? O mirar si es podrien fer torns per poder doncs, bueno, mantenir uns números que ens ajudin a mantenir a flote o en aquest cas poder combinar les dues coses, l'entrega a domicili però també al restaurant.